encara va haver el Zapatero i hemos invertido mucho en Catalunya. Escolti, disculpi, us ho hem pagat nosaltres, que quedi clar. Però aquesta obra que va costar 1.258 milions estaria pagat en 21 dies. O ara aquest aeroport, el de Lleida, que està a punt d'inaugurar, i havíem de fer proves aquesta setmana, va costar 122 milions, podríem, mira, cada 4 dies en faríem dos, o cada 2 dies un. O el que he dit abans dels Jocs Olímpics, els Jocs Olímpics que es van costar 5.000 milions d'euros, podríem fer els Jocs Olímpics cada any. Un a Vic, l'altre podríem fer a Taradell, l'altre podríem fer uns Jocs Olímpics en un poble, vull dir, cada any un, perquè hi ha diners de sobres. O la gran obra tecnològica que ara s'inaugurarà, que és el Sincrotró Alba, que és l'obra tecnològica més important que es fa a Espanya. Costa 200 milions, el tindríem pagat en 3 dies. I aquí també, un hospital, per exemple, ara he inaugurat l'Hospital a Rubí, que és un hospital de tipus mig gran, són 145 llits, costa 70 milions d'euros, podríem fer un hospital cada dia i acabaríem les cues sanitàries, però molt ràpid. I si no, centres educatius. Nosaltres tenim la canalla en barracons, podríem fer centres educatius que valen entre 3 milions i 4 milions d'euros, doncs en podríem fer 15 cada dia. I ara jo aquí us voldria fer una simulació de dir, imagineu-vos per un moment que vosaltres sou el president o la presidenta de la Generalitat de Catalunya i disposeu de 22.000 milions d'euros de pressupost per aquest any. Què faríeu amb 22.000 milions d'euros? Doncs anem a fer una simulació. Primer, com que ja seríem un país independent, passaríem a ser contribuent net de la Unió Europea i els donaríem 1.000 milions. Àustria en paga 700 milions, i nosaltres donem 1.000. Segona, haurien de pagar les ambaixades i consulats, 200 milions, que és el mateix que paga Irlanda. I després ja començaríem a dir, bueno, hospitals. Doncs, bueno, faríem 10 hospitals aquest any. Són 700 milions. Desdoblaríem l'eix transversal, 700 milions. L'eix ferroviari el faríem en 2 etapes, que cap un any no el podríem pas construir. Posem 3.500 milions. Hauríem de fer el tren de mercaderies que va del port de Barcelona fins a la frontera, que encara l'estan dissenyant a Madrid i fa 10 anys que el van dibuixant. Doncs 1.250 milions. A recerca i innovació, que això ens hi juguem al futur, doblaríem o quasi 3 vegades més del pressupost que té la Generalitat. I posaríem 4.000 milions més. Centres tecnològics en faríem 3. Trauríem tots els barracons de Catalunya. Tenim 20.000 escolars que estan en barracons. El cost són 2.000 milions. El primer any ja el teuríem. Després faríem campus universitaris, com ara fan a Barcelona, per 7.000 estudiants d'enginyeria, doncs en faríem uns quants campus. En fem 4. Aeroport regionals en fem 3, i després ajudaríem els joves a la vivenda. Els donaríem 300 euros cada mes i podríem ajudar 400.000 joves. Pràcticament solucionem el tema de la vivenda. I després la llei de dependència, que ha sigut una vergonya perquè només han ajudat 54.000 persones perquè no hi havia prou pressupost, nosaltres posem que ajudem a 150.000 i costaria 250 milions. O sigui, la llei de dependència solucionada. I després els pensionistes que han treballat per Catalunya tota la seva vida se'ls ha de donar una paga més. I ens donaríem 1.200 euros, que això costaria ja 1,4 milions de pensionistes. Després ajudaríem amb beques a 200.000 estudiants, que els donaríem 1.000 euros cada mes durant 10 mesos. I al final, com que jo era jugador de bàsquet, doncs faríem 1.000 pistes de bàsquet a Catalunya i ens gastaríem 300 milions. I com que els catalans som eixerits, ens guardaríem el roc a la faixa, aquest d'aquí que diu no previstos, 1.500 milions. Però bé, aquest és el pressupost que faríem. Ara la pregunta és, això ho repetim l'any que ve? I això ho tornem a repetir? I el tercer any tornem a fer això? I ara, clar, l'espoli fiscal, si l'agafem i tots aquests diners a què equival aquest espoli? També podríem fer una cosa, ho regalem a la família. Agafem els diners, no fem cap obra, però els donem a una família. Una família de 4 persones, se'ls hauria donat 12.000 euros cada any. O, el que és igual, 1.000 euros cada mes. Què faríem amb 1.000 euros cada mes? Aquest és el pressupost de la Generalitat d'aquest any, que són 37.000 milions. Doncs ara, si li sumem l'espoli fiscal, 22.000 milions, resulta que incrementem el pressupost un 60%. Ara imagineu-vos que la vostra empresa, sigueu del departament que sigueu, o si sou empresaris, l'any que ve tinguéssiu un 60% més de pressupost. Suposo que unes quantes coses podríem fer. I aquesta és una cosa que a mi m'agrada, que és comparar el que han fet altres països. Fixeu-vos un detall.
Quan es van desbastar Europa de la Segona Guerra Mundial, els americans van dir, bueno, hem de posar calés perquè hem d'ajudar Europa. I ells van muntar el Pla Marshall. I el Pla Marshall, que en parla tothom i en parla molt bé, posats a diners actuals serien 97.000 milions de dòlars i equivalia a 1,23% del producte interior brut americà i va durar 4 anys. La reunificació alemanya, que va durar 10 anys, i va costar 600.000 milions de dòlars. Nosaltres, els catalans, tenim 22.000 milions de dèficit, resulta que és un 10% del nostre PIB i és indefinit. I això per què ho dic? Ho dic perquè per ser solidaris s'han de complir 3 premisses. La primera és voluntat de ser solidari. Tant els americans com els alemanys van tenir voluntat d'ajudar. La segona és dir, hem de posar una quantitat. Tant els alemanys com els americans van posar una quantitat, o 600.000 milions o l'altra. I la tercera, s'ha de marcar una fita, un temps. Els catalans no en complim cap d'aquesta, perquè voluntat ningú ens ha preguntat si volíem ser solidaris. La quantitat ens l'han amagat fins fa 2 anys. I resulta que sobre el tema el tenim indefinit. Clar, el resum és, què hauríem de dir de la generositat catalana que durant 25 anys està donant aquesta fortuna a la resta d'Espanya? I a sobre som els mal vistos. Clar, aquest dèficit en què ens limita Catalunya? Clar, el dèficit és molt gran. Per exemple, un dels problemes que tenim és que a sobre hem d'aguantar un segon espoli, que és l'espoli de l'espoli. Vosaltres sentiu a dir, cap allà al gener o al desembre, que el Ministerio de Fomento este año invertirá en Catalunya tantos miles de millones. Molt bé. Acabem l'any i diem del que va dir, quan n'ha invertit vostè? Doncs mira, aquí jo només he agafat una seqüència de 4 anys, però si aneu a la web hi ha una seqüència de 8 anys. Això és tret del Ministerio d'Economia i Hacienda. Agafem el 2005 i es havia pressupostat per Catalunya 2.785 milions d'euros. Quan s'acaba l'any resulta que només se n'han fet un 75%. O sigui que hem perdut un 25%. I en canvi mires Madrid i dius, n'hi havien pressupostat un 100% i resulta que acaba l'any i li han posat un 111%. Moltes gràcies. Anem al 2006. Doncs passa el mateix. Catalunya només es fa el 78% de l'obra pública i n'hem perdut un 22%. Madrid del 100 acaba amb un 120%. I així any rere any. I és el que diu l'Antoni Abad de la CECOT. Els catalans de cada 5 anys d'obra pública en perdem una.